ara volem fer un pas més en els parcs saludables. Cal fer un pas més que permetin que l'entrenament tingui resultats i que se'n faci un ús segur. Cal informació i supervisió. I això només ho poden fer tècnics esportius titulats i sota l'aixopluc del Patronat d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, que ajudin a programar les sessions dels usuaris, que supervisin el correcte manteniment i funcionament dels elements i que avisin de les incidències. Tot amb l'objectiu que esdevinguin punts de trobada, socialització i de salut a la ciutat, enfocats especialment a la gent gran, però també oberts a la resta de població. En total, hi ha més de 100 aparells distribuïts en diversos barris gràcies a una iniciativa que es va impulsar durant el mandat anterior amb Esquerra Republicana al capdavant de la Conselleria d'Esports, i volem que aquesta oportunitat de fer pràctica esportiva a l'aire lliure arribi a qualsevol racó de la ciutat. I és una política que ens fa avançar cap a una ciutat més activa, més inclusiva i més saludable. Moltes gràcies.